Doncs el primer llibre que us vull recomanar és Per combatre aquesta època, de l'editorial Arcàdia, de l'assagista neerlandès Rob Remen. Són dos petits assajos que reflexionen sobre el feixisme. Considero que és un llibre molt necessari amb l'actual onada autoritària que estem vivint a tot el món i en especial també a Catalunya. D'alguna manera el que ens ve a explicar és que la fallida del sistema democràtic liberal que s'ha convertit en una democràcia, diguéssim, en què s'ha perdut l'esperit democràtic, ha portat a un retorn del feixisme amb eufemismes en què ningú s'atreveix a dir el que realment està passant i aleshores el feixisme ens embolcalla i ens acaba portant en aquesta situació en què normalitzem la repressió, normalitzem l'autoritarisme, normalitzem situacions que en una democràcia plena no es poden donar. D'altra banda, fa una reflexió sobre la mancança de les humanitats, de les arts, de la lectura, alhora que em fa una apologia, en tant que el propi poder li interessa que no estiguem formats en aquestes àrees per tenir-los encara més controlats. Una altra idea interessant és com fa una crítica al bonisme de l'esquerra, en tant que considera que des del punt de vista del progrés humà, de l'ànima positiva de l'ésser humà, s'ha oblidat de que justament el feixisme és el fill bastard de la democràcia, paraules de Rob Riemann. Per tant, s'han de posar les coses al seu lloc, s'han de dir les coses pel seu nom i no hem de caure en eufemismes com, per exemple, aquests que ens parlen de llibertat, de populisme, de nacionalisme, ho fan per amagar les seves pròpies intencions, que són ells els feixistes. I no oblidem també que el feixisme el primer que vol és destruir la llibertat. Després us vull també recomanar una novel·la que em sembla molt interessant en tant que ha estat editada per una editorial santcugatenca, que és l'editorial Les Hores. És una novel·la que es diu Vam ser nosaltres, de Golnaz Bonde, que és d'origen iranià, però està escrita en suec, ja que la seva mare es va exiliar allà durant la revolució. I precisament d'això parla, és a dir, està fet amb dos plans temporals. Per una banda ens parla de l'actualitat, en què una dona madura reflexiona sobre la maternitat, reflexiona sobre la salut, reflexiona sobre tot allò que ha hagut de patir en el seu passat, i alhora, d'alguna manera, fa la contrapartida amb les seves esperances de joventut, quan era una noia que volia estudiar, que volia moure's entremig d'un món d'homes, i les esperances que va donar la revolució del 1978-1979, però aleshores com aquestes esperances es van esvair i es va convertir en una refugiada, un tema també tan de moda, es va exiliar a Suècia i des d'allà va crear una nova vida que, de fet, com ella reivindica, és allò que volen fer tots els que marxen. És a dir, no marxen per ocupar ningú, no marxen per molestar ningú, sinó que marxen per crear, marxen per construir una nova vida que no han pogut fer en el seu país, en aquest cas per circumstàncies polítiques. És molt interessant, és molt dur, és molt cru i realment t'arriba, o sigui, dona cops de fletxa al cor. És realment dur, està escrit d'una manera molt directa. Molt, molt sentida, realment. I finalment us vull recomanar aquesta novel·la negra de l'Olivier Norek, Efecto Dominó, ambientada en un barri problemàtic de París. S'entrellacen tres històries molt interessants, molt humanes. Realment una de les coses que té aquest llibre és que els personatges són molt reals, són molt humans, ens els podem trobar dia a dia. I aleshores, la meitat del llibre genera, totes aquestes tres històries van entrellaçant i el trencaclosques pren el seu sentit en aquest efecte dominó que acaba succeint, que evidentment no es pot explicar, però és trepidant, és veritat que és lineal, que a dia d'avui es fa poc a la novel·la negra, que s'ha posat molt de moda tot el tema psicològic, escriure amb diferents plans, amb diferents personatges, però això no li treu absolutament cap mèrit. Té una part social molt bona, parla també de cursos, parla de barris musulmans i també ens explica força el dia a dia de la policia, en aquest cas de París, tot i que ell és un inspector de policia de Toulouse.
Des de la llibreria Alexandria creiem que un dels llibres més venuts d'aquest Sant Jordi serà Bon dia, són les 8, de l'Antoni Bassas, que a més ha guanyat el Premi Josep Pla del 2018. En realitat no és una novel·la, sinó que explica tota l'època en què ell va estar a Catalunya Ràdio presentant el programa del matí, parla dels seus col·laboradors, dels seus entrevistats, fins i tot fa èmfasi en aquests que ja no hi són. No refuig la política, perquè es posa també en temes espinosos. Per tant, un llibre molt interessant que pensem que realment pot ser una de les apostes clares aquest Sant Jordi.